Benvingut. I bé, vam creure convenient doncs convidar algú d'Esquerra Republicana, doncs perquè Esquerra Republicana hi va tenir molt a veure, diguéssim, es va presentar pocs mesos abans, pam, i guanya, no? I vam dir, home, pues, hauríem de buscar algú de Socarrel d'Esquerra Republicana. I vam buscar el Joan Tardà, i que bé, que estem molt contents doncs, que hagi vingut avui aquí i que ens expliqui doncs, una mica doncs, això de la República, a veure com va anar. Joan, quan vulguis. Bona tarda, salut a totes i a tots. Salut als companys i companyes de l'Ajuntament. Aniré directe a Barraca perquè són ells, els autors, els qui avui ens han d'explicar moltes coses. En primer lloc, jo que fa molts anys també que investigo la història i he fet treballs d'investigació sobre la República, el Baix Llobregat i Cornellà de Llobregat, la meva ciutat, i que a més sóc una mica lletraferit d'aquesta mena de treballs, afirmo categòricament que és un gran llibre. I això que no l'he llegit tot, és a dir, he fet una lectura en diagonal, però és un llibre total, és a dir, és un llibre que és capaç d'anar de la vida quotidiana, de les petites coses que són les importants, és a dir, que mengem, com treballem, com ens estimem, com ens esplaiem i al capdavall com ens comportem com a ciutadans i com a polítics. De manera que aquest llibre el que fa justament és això. En Vázquez Montalbán escrivia uns articles fa molts anys genials que els titulava De l'alfiler a l'elefante. Anava de la cosa més concreta a la idea més universal. Doncs aquest llibre segueix aquest criteri i metodològicament, a més, està molt ben fet perquè utilitza totes les fonts que ha d'utilitzar un treball d'aquesta mena. De manera que molt bona feina heu fet. Dit això, i que no és d'ofici en dir-ho, escolteu, fa bastants anys, en el Congrés de Cultura Catalana, de finals de la dècada dels 70, es va llançar una consigna que, com que hi havia tanta feina per fer, sortir de la dictadura i vestir les parets mestres de l'autonomia d'aleshores i dissortadament la d'ara, va ser una crida que no va tenir gaire predicament. Era conrear la història local, perquè érem conscients que l'única manera de tenir les eines que aturés la desnacionalització que havia provocat el franquisme era recuperar el coneixement, no només de la història, sinó de tot allò que conforma la nostra manera de ser a cada un dels pobles i viles de la nostra nació. I és veritat que a partir dels anys 90, sobretot, va haver-hi un estol d'historiadors, gent relativament jove, ara ja no tant, que arreu del país van començar a conrear la història local. I avui dia és difícil trobar un poble o una ciutat del nostre país que no tingui una col·lecció o diversos materials ja publicats d'investigació històrica sobre qualsevol àmbit de la diguem, comunitat.
És més, hi ha qui diu i afirma, no sé si es pot afirmar molt categòricament, però segur que hi té una cosa a veure, que tot el procés de recuperació d'aquests últims anys, fins i tot la capacitat que hem tingut per anar integrant noves poblacions, perquè som un país d'allau demogràficament, s'ha pogut fer en part perquè, malgrat el càstig del franquisme i el procés de castellanització, d'espanyolització, de desnacionalització, hem estat prou tossuts com perquè, per poder recuperar els signes d'identitat d'arreu, des del costumari a les festes populars, els romanços i també la història acadèmica. Vol dir que tot el que hem fet, tot el que s'està fent encara, no és feina d'erudits, no és feina d'universitaris, és feina de patriotes. És a dir, persones que estan convençudes que per reforçar el nostre procés, un procés de conscienciació nacional, és molt important saber no solament què som, sinó d'on venim. Perquè si sabem d'on venim i què som, tenim més possibilitats d'encertar què ens convé en el futur immediat. I clar, hi té molt a veure el republicanisme, perquè els republicans i les republicanes hem viscut en els darrers 40 anys un segon exili interior. La democràcia que vivim és la democràcia que s'ha vestit ignorant el republicanisme. Absolutament. Em deien l'altre dia a mi que només hi havia, fixeu-vos que és gros el que us diré ara, per diferenciar el que ha passat a Espanya i el que ha passat a Catalunya, per enaltir la feina que han fet, sense caure en la fatxenderia, sense caure en l'autocomplaença. Em deien l'altre dia que només hi havia un institut a tot l'estat espanyol, un, que portés el nom del president de la Segona República, Manuel Azaña. Un només. Per cert, en una ciutat madrilenya que es diu Getafe, i ara li han tret el nom, i es diu Menéndez y Pelayo. A Catalunya, amb un esclop i una espardenya, amb un esclop i una espardenya, hem estat capaços d'allunyar-nos absolutament d'aquesta desmemòria republicana que, per desgràcia, dic per desgràcia, perquè tant de bo hi haguessin més republicans i més republicanes a l'altra banda del riu, aquí, a casa nostra, aquesta feina l'han feta, amb un esclop i una espardenya. Difícilment trobareu un poble, una ciutat, un barri on no hi hagi un carrer, una avinguda, un institut que no porti el nom d'en Francesc Macià o Lluís Companys. Vol dir que hem de posar en valor tota la feina que s'ha fet, però també s'ha de dir que és una feina que avui per avui encara és, diguem, insuficient. Tant és així que no hem estat capaços de fer entendre a les altres forces de l'estat espanyol la importància del republicanisme. I això té alguna semblança amb el que van viure els nostres avis. El meu avi també va ser empresonat al vaixell Uruguai l'any 1934. Ell era alcalde de Cornellà i va proclamar l'estat català, com va ser empresonat també l'alcalde de Porreig. Ell estava a l'Uruguai, l'alcalde de Porreig no, però va ser un dels empresonats. El meu avi, que va anar a França a l'exili, de fet no va tornar, i anàvem nosaltres a veure'l, el meu avi sempre em deia, la nostra generació vam viure un moment d'acceleració de la història. De vegades la història s'accelera, s'accelera com un cavall desbocat. De vegades la història s'accelera tant que fins i tot allò que s'esdevé és una revolució. De vegades no s'accelera tant com perquè s'esdevingui una revolució, però sí que passen moltes coses en poc temps. I el meu avi em deia, me'n vaig anar a dormir vivint sota un règim monàrquic. Em vaig aixecar vivint en un règim republicà. Al cap de 3 anys estava empresonat al vaixell Uruguai i al cap de 2 anys la meva generació
era els fronts militars. Vol dir que, efectivament, els nostres avis, les nostres àvies, besavis i besàvies per la gent més jove, van viure, van protagonitzar un moment d'acceleració de la història. I a més, com que era un moment d'acceleració de la història, no tenien cap manual, no tenien cap llibre d'instruccions. Cap ni un. I a més, tenien l'experiència que la Primera República havia acabat malament. Havia acabat malament precisament perquè les forces més reaccionàries no eren ni tan sols capaces d'acceptar un règim democràtic. I durant molts anys, penseu que la restauració borbònica és l'any 1876. Si el republicanisme va viure gairebé 50 anys construint una alternativa republicana. Algú pot estranyar-se que hi hagués un esclat de joia el mes d'abril de l'any 31? Si portaven 50 anys construint l'alternativa republicana. És a dir, el republicanisme va construir, va florir justament en aquesta construcció d'una alternativa que no era només de caràcter cultural, que també, perquè el republicanisme, tal com s'ha esmentat aquí, tenia com a fonament troncal alfabetitzar el poble. Acabar absolutament, totalment, amb l'adoctrinament de l'educació i possibilitar una certa equitat pel que fa a l'accés a la cultura. Però a més del republicanisme va haver de construir totes aquelles estructures que l'Estat aleshores no garantia. L'Estat alemany començava a garantir una certa protecció social. L'Estat francès també, però aquí ni de bon tros. I el republicanisme, és a dir, aquelles persones que van sortir al carrer, diem, exultants d'alegria, ells i els seus pares portaven dècades creant mutualitats obreres, perquè la persona que tenia un accident o el treballador que moria, la família estava condemnada absolutament a la misèria. Crear mutualitats obreres, fraternitats obreres, les primeres estructures sindicals. Ser capaços de fornir ateneus populars per tal de, a través de les masses corals, intentar, per exemple, combatre l'alcoholisme i convertir els treballadors en persones que fossin capaces de llegir i escriure, allunyar-los de la taverna i poder participar políticament, sindicalment, perquè era evident que existia una opressió no solament econòmica, sinó també cultural. Vull dir-vos que portaven molts anys construint aquesta alternativa. I el republicanisme sempre va ser, aleshores, sinònim de modernitat, sinònim de progrés. Recordeu que la primera cosa que va fer el rei, una vegada restaurada la monarquia, va ser expulsar de totes les universitats els catedràtics que havien estat, per la seva professió, havien estat docents, diguem, conreadors del lliure pensament. Imagineu-vos què significa això. Significa que la cultura queda derrotada davant del dogmatisme. I a més, els republicans van ser capaços de construir un republicanisme popular que assumia la lluita per l'autonomia del país. I va sortir molt car. S'intenta l'any 1918 aconseguir un estatut d'autonomia i no s'aconsegueix.
I el republicanisme té la fal·lera, la dèria, la voluntat d'intentar fer convergir els interessos nacionals, els desitjos, els anhels de llibertat nacional catalana, a través d'una autonomia, certament, aleshores no es parlava d'independència, però fer-los convergir també en el progrés econòmic, en la justícia social. De manera que són anys de grans dificultats, de milers de persones que van anar a parar a les presons. Recordeu en Francesc Layret, el noi del Sucre, en Salvador Seguí, tantes i tantes persones, líders sindicals, que a la dècada dels anys 15, 20, també durant la dictadura Primo de Rivera, van anar caient. I finalment, m'agradaria recordar-vos una cosa que em sembla interessant, tenint en compte els moments que vivim. L'any 1931, en Francesc Macià proclama la República Catalana. Francesc Macià, un home que va viure per i per a la independència, un home que fins i tot no va bandejar la lluita armada per tal d'aconseguir la independència. Una persona absolutament compromesa, fundador del primer partit polític independentista Estat Català. L'any 1931, a les seves velleses ja, proclama la República Catalana. I al cap de poques hores rep una comissió, una delegació de Madrid, formada per dos catalans i un espanyol, que en nom del govern provisional de la República, en nom del govern provisional de la República, li diu que si retira, si es fa enrere de la República Catalana proclamada, es comprometen, que gairebé sembla el Reixac signant el tovalló del Messi, del contracte del Messi, es comprometen que s'aprovarà un estatut d'autonomia, sense saber encara si la República serà federal o integral. Com sabeu, finalment la República no va ser federal com la primera, sinó que va ser integral. Imagineu-vos com devia ser de dura per en Macià aquesta decisió. Què era més important? Què era més important? Consolidar la Segona República Espanyola, consolidar la llibertat, l'espai conquerit després de decennis de lluita aferrissada per aconseguir fer un pas endavant, o jugar-s'ho tot a cara o creu? Bé, Macià va prendre una decisió, possiblement la decisió més difícil de la seva vida, i va decidir que el que calia era consolidar l'espai conquerit. Algú s'atreveix avui a afirmar aquí o a qualsevol lloc que en Macià era un botifler? Que en Macià era un traïdor? Què va fer en Francesc Macià? Va prendre una decisió. Què era allò que convenia més en aquell moment? Consolidar una victòria importantíssima o llançar-se al buit? Desgraciadament, les coses van anar com van anar. És a dir, el context internacional no va ajudar en res i per a res. Les democràcies europees van fer costat des del primer dia a la Segona República Espanyola, per massa atrevida, per massa agosarada, per ser socialment massa avançada i perquè fins i tot, com sabeu perfectament, les forces reaccionàries, les que havien acabat amb la Primera República Espanyola, a l'estat espanyol encara eren molt, molt fortes, tal com es va demostrar l'any 36, quan es van aixecar en contra de la legalitat constitucional de la República Espanyola, consagrada amb la Constitució de l'any 1931. De manera que val la pena que tinguem present que la Segona República
no és, i l'experiència republicana del nostre país no és quelcom només historiogràfic, no és cosa dels erudits, no és cosa només dels historiadors, encara que sense ells no tindríem aquests materials, sinó més que mai, justament perquè ara hem viscut un moment semblant, i no vull ser frívol, no dic que el moment que hem viscut, el moment que estem vivint, sigui exactament igual que el que van viure els nostres avis, perquè les condicions aleshores eren molt més difícils i s'hi jugaven la vida, i ara ens hi juguem uns anys de presó només. Hi ha una certa diferència. Però hi ha unes semblances. També ara estem vivint moments d'acceleració de la història. Hem viscut uns anys, estem vivint uns anys, que nosaltres ni tan sols havíem previst que els viuríem. I ara, de republicans i de republicanes, som molt més dels que fa 15 anys havíem sospitat que podríem arribar a ser. Vol dir que sí, vivim un moment d'acceleració de la història, i quan la història s'accelera, justament perquè no hi ha un manual d'instruccions, i totes les generacions que viuen un moment d'acceleració es veuen obligades, fins i tot, no vull ser frívol, fins i tot es veuen obligades a improvisar. Improvisar no és dolent, sempre i quan siguem capaços de reconèixer també que hem de ser capaços de corregir, rectificar i millorar. Què és el que haguéssim fet els nostres avis si no haguessin estat condemnats a la repressió més bestial com la que van patir els convilatans vostres, morts a Mauthausen, i tants altres que van morir a l'exili i que després no solament no van poder tornar, sinó que malgrat que van participar moltes vegades en la resistència, avui dia encara l'estat espanyol no els ho reconeix. Doncs, escolteu, gaudim d'aquest llibre i sobretot fem-ne un ús pràctic. Gràcies.